Laia Sanz, benvinguda al Cretòvia. Com estàs? Deixa'm endevinar, segur que has vingut en moto. Ja estàs boig amb el perillós que és conduir per Barcelona. Home, però tu has fet el Dakar. Sí, però el desert d'Atacama comparat amb la rotonda de Francesc Macià està xupat. També tens raó. Laia Sanz! M'he firmat la remera! Què, vosaltres també heu flipat amb el seu èxit al ral·li, eh? Què és un ral·li? Què és un ral·li, què és un ral·li? És la primera dona a la història en què t'entra els 10 primers del Dakar. Ah, què és Dakar? Oye, Laia, ¿es cierto que dormiste en una tienda de campaña? Tremendo, ¿no? Sí, no sabíamos que una persona pudiese dormir en una suite que no fuera de superlujo. Ah, sí. Doncs sí, al desert d'Atacama no n'hi ha d'això, entre etapa i etapa. Oye, ¿y a qué spa ibas para relajar los músculos? Spa? Però què dius? Si no teníem temps de res, havíem de fer 9.000 quilòmetres pel desert. 9.000 quilòmetres? ¿De qué marca esto? ¡Jet privado! Sí. Jo no en tinc de jet. ¿Cómo? ¿Un deportista capaz de vivir sin jet privado? ¡Fírmame el pecho! ¡Nos hacemos una selfie! ¡Una selfie!